Molts són els fumadors que no s'han plantejat mai deixar de fumar, però en canvi, d'altres ho estan intentant o ja ho han deixat fa més d'un any. El tema del tabac ha sigut una esclavitud per mi, el tabac. Perquè el temps lliure ho matava en tabac, les penes la matava en tabac, o sigui... I ara m'he donat compte que sí, soc una mica més lliure, sense tabac. Pues 38 años fumando, desde los 18 años que empecé. Bueno, cuando fumaba, ya sabe usted que yo los dos paquetes diarios me los fumaba. Pues ben bé, fumar, vaig començar als 12, 13 anyets. Al principi, bueno, sempre les que podia pisparli al papa o a la mama, però no era un fumador molt habitual. Igual, potser una capseta durava dues setmanes, potser. Vaig començar a fumar als 21 anys i fa un any que no fumo i en tinc 38. Enfado. Em vaig enfadar molt i vaig començar a fumar. Com a despit. Per despit. A l'FP, sobretot. Quan comences a estar amb els amics, el que diu tothom, per pressió social. Els amics fumen, tu encara que no t'agradi o no et vingui de gust, però com que el teu amic fuma, l'altre amic fuma, acabes fumant. Ho acabes provant i acabes fumant. Els motius per deixar de fumar poden ser variats, però tenen una cosa en comú. És una decisió personal que impulsa el fumador a fer el canvi. Pues un día me cogió como un dolor muy fuerte en el pecho, algo que no había sentido nunca, y bueno, me pasé una noche entera en la residencia. Fue un amago, pero no llegó. Tenía los síntomas, pero no llegó. Y aquello, la verdad, es que me asustó. Y cuando salí de allí, pues le dije a mi marido, esto se acaba, tengo que dejar de fumar, pues por muchas cosas, por esto que ha pasado, por el colesterol, por los 57 años y porque, bueno, que ya es hora, ya es hora, no puedes estar además dependiendo siempre de algo que en realidad no es nada. Estaba mal porque yo había muchas veces que me ponía a comer, tenía arcadas y el tabaco por la mañana mucha tos, por la noche tos y me encontraba mal. No me aporta res. Estás cremando muchos diners, t'estàs cremant a tu per dins i a mi no m'ha fet falta veure ni imatges ni les imatges que t'estan posant a la capseta de fumar. No, realment, o sigui, el que ajuda en si és el nen i el que et proposis, i tu mateix. Quan fumes saps lo dolent que és, saps lo bé que et trobes també automàticament quan deixes de fumar, perquè ho he notat. És els 2-3 dies, és una passada el que es nota, el benefici, els 2-3 dies, és que... No... ja es nota. Pujant les escales, les olors, el sabor del menjar, el gust, es nota mogollon. Molt, molt, molt. I és el que els recomano. Jo els recomano a tots que ho deixin. El tornar a fumar no és un fracàs. Pot formar part del procés per aconseguir ser exfumador. Aprendre de la pròpia experiència, aixecar-se i tornar-ho a intentar. Nada, porque es aquello que va, hoy uno menos, mañana uno menos, pero en realidad a lo mejor estaría un día, dos, tres días, pero ya está. Entonces continué fumando, no. Y luego pasa que me escondía, porque como había dicho a la gente que iba a dejar de fumar, luego me daba cosa que me vieran fumar. Entonces me escondía hasta que al final pues nada. La segunda part que em vaig quedar sentat a treball i la primera una festa amb uns amics. No, sense cap importància. Vaig comprar un paquet i l'endemà següent em vaig aixecar amb el paquet i vaig continuar fumant. Mira. Bueno, parava les varies, vaig deixar de fumar i farà un any i 8 mesos, perquè el juny farà 2 anys, va morir el pare. Al morir el pare vaig tornar a començar a fumar. Ara què em podria fer recaure? Ara mateix res. Qualsevol problema que tinguis, n'hi ha una altra solució que no és plantejar-te el fumar, el tornar a fumar. I a més que és un esforç molt gran el que has fet, com perquè per un dia diguis
i torno. No, no val la pena. I estava molt, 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 molt nerviosa i a la que vaig tenir un petit contratemps d'una discussió amb la parella, per dir alguna cosa, em vaig posar a fumar. No ho tinc massa clar perquè... Com que tampoc sé per què he tornat a recaure. Perquè per ganes a vegades no és, és simplement que estàs... una boda, una simple boda, que estàs fent el tonto i ja fas un cigarret i ja dius, mira, per un no passa res, farem un altre. L'endemà fas un altre, al cap de dos dies fas un altre i al final no et dones compte i tornes a estar fumant. És tan simple com això. Tenim un equip multidisciplinar format pels teus metges i infermeres disposats a acompanyar-te en el teu viatge de deixar de fumar. Diu el telèfon, quan marques per demanar hora a l'ambulatori, hi havia un, amb el contestador hi havia una opció que era que prenessis el botó si volies deixar de fumar, per buscar ajuda per deixar de fumar. I una vegada que vaig vindre a la teva consulta, vaig veure el cartell i vas dir si tenia ganes de consultar-ho i tu vas consultar i mira, em va anar bé. Bueno, hablé con el doctor Muela me remitió a vosotras. Y bueno, pues comencemos a hablar y bien, muy bien. Pues supongo que bueno, mi mente dijo, bueno, lo mejor es que te dejes llevar por alguien que sepa de cómo va esto y, bueno, la verdad es que la experiencia ha sido muy buena y ha salido muy bien. Pues no sé, me ha ayudado mucho, ¿no? Y a veces pienso, ostras, yo tantas veces que he dicho yo no podré, no podré, pues bueno, pues no me ha resultado tan difícil, no, no, la verdad es que bien, me siento muy bien y veo que me ha dado resultado. Y aquel día le dije, digo, ve este paquete que me queda, digo, voy a comprar otro. Y no me fumé ninguno. ¿Usted dejó de fumar sin ningún sin tipo nada, de fumar? Sin nada. Sin nada. Bueno, también con la ayuda que me dio, que hablaba con usted y venía y eso me hacía mucho, ¿no? L'altre dia doncs, em vaig entrar, com vas explicar tu, que feien això del tabac, la doctora també, i llavors doncs, vaig dir, mira, a veure si m'ajuda una miqueta a parlar i tal, a deixar el tabac. Volia començar a prendre anticonceptius i la infermera em va dir que fumes i li vaig dir sí. Va dir, doncs ho hauries de deixar. Vaig dir, home, ja ho he intentat però no me n'he sortit. Llavors va dir, nosaltres començarem a fer un grup que farem un seguiment amb una medicació. Si vols, doncs te pots apuntar. I vaig dir, bueno, doncs si es fa el grup, perquè encara no estava clar, vaig dir, si es fa el grup, m'apuntaré i deixaré de fumar. I es va fer el grup. Els beneficis sobre la salut s'inicien aproximadament als 20 minuts de l'última cigarreta. No cal esperar gaire temps per gaudir dels avantatges de deixar de fumar. Per què canviar? Doncs perquè ho tens tot a guanyar. Hombre, beneficio por un sitio que más ganas de comer, que antes comía menos, pero no sé, también ahora pues me cuesta de, voy a tener que poner un poquito de régimen, porque he cogido unos kilitos de más, eso. Lo que, sí, también es verdad que antes se fumaba en todos sitios y ahora no, y se nota, el olor en la ropa, en la piel. Aquest tractament m'anava molt bé, perquè no... em fa que doni per fer unes altres coses, per ser més, no sé, més productiu, no com abans, al sofà, ara no tinc treball, al sofà una cigarreta, em donava una volta, una altra cigarreta, eh? Ara no, ara faig coses de més profit. Mira, m'anava molt bé i ho recomano que facin. Me picó una vecina i me dice, ¿tienes un cigarrito? Que es que no ha venido. Digo, pues mira, lo siento, pero yo ya no fumo. Uy, me sentí como que me quitaba de encima un peso tan grande que vamos, que lo, estoy muy contenta. La verdad, no sé cómo explicarlo, supongo que la gente me lo entenderá, ¿no? Pero estoy muy contenta de haberlo hecho. Algo tan senzill com un aliment, acabar de saborir un aliment, clar, és un gust totalment diferent. També m'ha portat molt disfrutar del que és el meu nen, de poder jugar amb ell, de no cansar-me tant fent activitats amb ell, bueno, de trobar-me molt millor amb mi. I no sentir el meu fill, que em deia cada dia no sé quantes vegades al dia, mama, per què fumes, que és dolent.
I jo no sabia què dir-li. Li deia, sí, ja ho sé, però jo fumo. Durant la consulta de deshabituació tabàquica, es realitzarà un seguiment psicològic durant un any i una valoració per avaluar les necessitats de tractament farmacològic depenent de les característiques del fumador. El tractament psicològic i farmacològic pot augmentar per 3 les probabilitats de deixar de fumar. Y no sé, aunque solo sea por el tiempo que se pierde, aunque no sé, es... Yo ahora me doy cuenta de todo el tiempo que perdía, tanto en una cosa como en la otra, y es... O sea, son años, ¿eh? Se puede decir que entre unas cosas y otras son años que he perdido. Yo no puedo decir a nadie, deja de hacer una cosa, porque contra más te lo dicen, menos lo hacen. Pero que se planteen el día de hacerlo, porque vale la pena. Pues mucha fuerza de voluntad y que si le ofrecen un cigarro que no lo cojan. Y si le entra aquella ansiedad, pues que salgan a pasear, a caminar o alguna cosa que los distraiga. No, ara estic fent esforç i ja et dic que segur que ho deixaré. Sí. Sí, ja porto uns dies que no fumo i vull dir que deixaré de fumar, segur que ho deixaré de fumar. Vaig pensar, quan em truquin, doncs mira, hauré de dir un dia. I vaig dir aquell dia com em podia haver dit un altre, perquè em quedava tabac quan va arribar aquell dia. Vaig fer tot el procediment de tirar tots els cendrers, tots els encenedors, llavors no podíem que encendre el foc de la cuina, vull dir que... I no sé, bé, un cop ho tens clar, ho fas.